Aquest grup de visitants són uns privilegiats. Són els primers que pugen per l'escala interior de les torres venecianes. Mai des que es van construir el 1929 s'havien obert al públic i ara es poden visitar només fins diumenge 26 en el marc del festival 48 Hores Open House. La gent ja ho té com una referència, està esperant el Festival d'Arquitectura i ho veuen com això. I en aquest sentit, la renovació respecte a l'any passat ha sigut gairebé del 40% del catàleg. Les torres es van concebre com la porta d'entrada a l'exposició universal i estan inspirades en el campanar de Sant Marc a Venècia. Es van construir amb totxo i amb pedra artificial, materials poc nobles, ja que la voluntat era de construir-les un cop acabada l'exposició. Aquest és un dels 170 edificis que tothom qui ho vulgui pot visitar de franc durant 2 dies en el Festival d'Arquitectura de Barcelona. Aquest any s'espera arribar als 50.000 visitants. Aquestes iniciatives d'obrir edificis nous que fins ara no s'havien obert, penso que és molt bo, perquè desconeixem molt, vull dir, a vegades la riquesa que tenim a Barcelona. Hem vingut ara de Torre Baró, hem estat a l'Escocesa, hem estat a Can Basté, jo trobo una iniciativa boníssima. Molts d'aquests visitants també passaran pel recinte del que ara és l'escola industrial, però que a finals del segle XIX es va concebre com una fàbrica de bordats, la fàbrica Batlló. Només va estar operativa durant 20 anys, però va ser una de les més importants d'Europa. En aquesta sala, que ara és la planta noble, hi havia la fàbrica de filatura. Les salfactines el que fan és els trossets del cotó els van enganxant fins que fan un fil, i aleshores aquest fil l'enrotllen amb un cabdell i després aquest cabdell el faran servir per teixir. Un dels altres atractius que es poden visitar per primera vegada són les galeries subterrànies en forma d'estrella que s'amaguen sota la xemeneia i que servien de conductes d'aire.